Tema 3. L'escola mallorquina. Apartat primer. Introducció. L'escola mallorquina és un moviment que proposa la renovació de la poesia en Mallorca, a principis del segle XX. Està vinculada encara en alguns aspectes al romanticisme i aposta per la modernització a través de l'orientació cap al món clàssic, en l'ordre, la perfecció i l'harmonia, i un treball formal molt rigorós. Aquesta poesia es caracteritza principalment per la seva pulcritud i rigor formal, la musicalitat del vers, la contenció expressiva, el gust pel classicisme i la preferència pels paisatges. L'escola mallorquina es concebia com un ideal que havien d'assolir els poetes i com l'aportació de Mallorca al moviment de la Renaixença que havia començat a Catalunya anys abans. Amb el temps, els joves, influïts pels intel·lectuals noucentistes, van aplicar aquest concepte a una concepció poètica pròpia i exclusiva dels poetes mallorquins. Els grans poetes de Mallorca, Miquel Costa i Llobera i Joan Alcover, que tornaren a fer servir el català per escriure poesia, van ser considerats els capdavanters d'aquesta escola poètica. Apartat segon. Miquel Costa i Llobera. Miquel Costa i Llobera va estudiar dret a la Universitat de Barcelona, on va establir relacions amb els lletrats catalans de l'època, que van fer que s'interessés pel moviment de la Renaixença. Després va continuar fent estudis eclesiàstics a Roma, on va descobrir els poetes italians contemporanis seus que el van fer connectar amb la tradició clàssica. Una volta acabada els seus estudis, va tornar a Palma, on va ser nomenat professor de seminari. Fins a aquell moment havia pres part activa en el moviment, però en començar en el seminari ho va abandonar. El seu primer llibre fou Poesies, clara mostra del seu romanticisme contingut i sentiment paisatgístic i religiós, que anys més tard va reeditar. Més tard va publicar De l'Agra de la Terra, una poesia narrativa que recrea els costums i tradicions mallorquines. En la seva obra, Horacianes, introdueix la mètrica grecollatina a la poesia catalana, i la seva última obra fou Visions de Palestina, un conjunt d'obres en prosa que adapten al català al versicle hebreu. El seu poema més conegut és El Pi de Formentor, clara mostra de la interpretació romàntica i la importància del paisatge en una actitud de l'home davant la vida que comporta una visió religiosa i humana del paisatge. Apartat tercer. Joan Alcover. Joan Alcover va estudiar dret a Barcelona i en tornar a Palma va iniciar-se en el món de la poesia escrivint en castellà. Després es va dedicar a la política durant bastants anys. Malauradament, va patir la pèrdua de 4 dels seus 5 fills i la seva dona, cosa que va marcar la seva trajectòria. Així doncs, va convertir el seu dol en tema principal de la seva poesia, que ja va iniciar en català. Per ell, 3 lleis condicionaven la creació poètica: la sinceritat, la claredat i la realitat. Les coses, abans de ser escrites, havien de ser viscudes. De la seva obra poètica destaquen els reculls Cap al Tard i Poemes bíblics. El primer llibre, Cap al Tard, recull poemes com La Balenguera, inspirada en una cançó popular, Cançons de la Serra, on presenta la roleria mallorquina com a símbol de la pàtria, o Elegies, on expressa el dolor per la pèrdua d'una persona estimada i enyora la felicitat perduda. El seu segon llibre, Poemes bíblics, recrea els personatges secundaris de la Bíblia.